toques? Jo hi toco. Hola, em dic Nico Romagosa i tinc 11 anys. Hola, em dic Joan Romagosa i tinc 10 anys. Hola, em dic Olivier de Wolves i tinc 11 anys. Ens agrada tocar el piano. Perquè ens ho passem molt bé i aprenem moltes coses. Ara tocarem Un tango.